Passarem amb l'Oriol. Oriol, què ens portes bueno, avui? Començant que la m'han dit que la secció de l'Oriol avui està molt currada. No, és una puta sí. merda, Grau. El primer que anava a dir és que era una merda. Per què me poses pressió? No es pot dir això, Oriol. Bueno, la meva secció d'avui, bàsicament, aquesta tarda m'estava avorrint molt i he decidit parlar amb el xat GPT. Hauries pogut venir a ajudar, també. S'estava avorrint, però fill de puta ha vingut. Sí, ha vingut. Mitja tard, Era per introduir la secció. Va, sí. Dic que havia parlat amb el xat GPT. Ets un fake. I la meva secció va sobre el xat GPT. Perquè us feu una idea, hi haurà parts de la secció que participareu, n'hi haurà que no. Començarem per les primeres preguntes que li he preguntat en el xat GPT per saber quin tipus de IA és, no? La primera és, fes-me un top 3 de presentadors i presentadores de TV. Wow. Què t'ha dit? Toni Soler. Oh, és de 1 a 3 o de 3 a 1? Top 3, top 3 de 1 a 3. Xevi Chirgo. Qui és aquest? Qui és aquest, tio? I Lídia Heredia. A veure, aquesta sí. De la Teresa el primer? Aquesta és la que va fer, sí, estava als matins, de o està? De la Teresa, aquest, el busco? Xevi Chirgo. I què és base d'aquest top 3? I jo li he preguntat, per què no hi ha la Melero? I m'ha dit, la Melero és una presentadora molt coneguda i reconeguda a TV3, però en aquest cas he fet un top 3 basat en la meva pròpia opinió i preferències personals. Pues bé, friki, ChatGPT, tio, yeah, deixa'm dir-t'ho, eh? Això no vol dir que la Melero no sigui una excel·lent presentadora, simplement que en aquest cas no ha entrat en el meu top. Ai, aquest sempre tan políticament correcte, el ChatGPT. Yeah. S'ha mullat, jo, he aconseguit que es mullés, m'ha costat molt, eh? Jo... Cruanyes, no, m'ha costat molt que es mullés, eh? Joder, és que és un pesat el xat GPT. Vull dir, tot el rato que no vol donar la seva opinió perquè no en té, doncs la dons, com ara. Aquí me l'ha donat. Molt bé, ja ben, ben per ti. Següent, li he preguntat qui guanyaria una carrera entre en Fernando Alonso i en Rayo McQueen. Fàcil, facilíssim. I l'ha tingut molt clara, sí, eh? Curva lenta, Fernando Alonso. Alonso, Xevi Chirgó. Autor del llibre M'explico de la investidura electoral. Xevi Chirgó. Sabeu què us dic? Això de què us dic. Això li agrada al ChatGPT. Bueno, doncs, sobre la carrera entre en Fernando i en Rayo McQueen. Rayo. En Fernando. En Rayo. Uf. Jo depèn del cotxe d'en Fernando, eh? És que jo dic més... Són diferents cotxes. Jo dic més, guanyaria en Fernando traient la llengua en Fernando. Jo diria... Jo crec. En Fernando, també. En Fernando Alonso és un pilot de Fórmula 1 i en Rayo McQueen és... Imatge de ficció de la pel·lícula d'animació Cars, que també és un cotxe de carreres. Com a cotxe animat, en Rayo McQueen no té una velocitat real, ja que la seva velocitat està subjecta al que se decideixi la pel·lícula. No obstant, si assumíssim que es tracta d'una hipotètica cursa de cotxes en la vida real, és probable que en Fernando Alonso, un pilot de Fórmula 1 professional amb molts anys d'experiència i molts èxits en el seu palmarès, tingui més possibilitats de guanyar una carrera que en Rayo McQueen. Què dius? Que és un personatge. O sigui, demà a les 7 del matí, l'Alonso guanya la 33. És un pringat en ChatGPT, deixa'm dir-ho. Una cosa, és un paràgraf enter per no dir res. No, no, ha dit que en Fernando Alonso té més opcions. Que en Fernando Alonso té més opcions. Ha dit que té més opcions. Perquè no s'ha vist Cars 2. Tupíssim. Cars és una cosa de què hem de parlar algun dia. Els cotxes de Cars tenen ulls, però és perquè hi ha una persona a dintre que hi ha el Roger de davant, és que els cotxes, en plan, són com cotxes mutats genèticament. És com la carcassa, saps? És com, plan, són com tortugues. En plan, i per exemple, després podem parlar de bé del tema. Com neix? En plan, són cotxes petits i van creixent? No, pel tubo d'escape. A les pel·lícules de Cars no surt mai en plan cotxes bebès. Són, sí, què són? Sí. Surten bebès i es fiquen dintre cotxes bebès quan són adults? I jo vull parlar de les grades, tio. Com estan posats a les grades? L'altra cosa, com tenen fills els cotxes de Cars? Ui, no. No entrarem aquí. No entrarem aquí. Bueno, li he preguntat al ChatGPT. Va, n'hi he preguntat més. Vinga, va. L'última que no té resposta. D'un de pop en català. El que li agradés més. Que s'inventés un títol de pop en català i m'ha dit Despertar a l'alba. No, un que s'ha inventat un títol per un disc de pop en català. Com Viva, que traurà un disc. Ara. Despertar a l'alba, somnis de sucre i abraçades al buit. Creus que podrien, Despertar, ser... Despertar a l'alba està guapo, eh? Tots defineix bastant el que és el pop en català. Sí. Home, abraçades de sucre. Poder és un disc de Jordi Tonietti. No, és un disc de Charango, abraçades de sucre. Charango diria més abraçades, no sé, abraçades d'ocells. No, Charango seria... No, Charango no posaria sucre, segur que no posen sucre al iogurt. El tren que mai acaba. Ara. Alguna cosa així. Era una cançó, això.
Bueno, no, ho sé, no ho el sé. Tren del temps. És probable. És el tren del temps. Bueno, ah, vale. Li he fet moltes preguntes al ChatGPT, però crec que faré l'última. És un joc on participareu tots, és curtet. És una mica copiada de Twitter, no passa res. Li he dit que s'inventés 10 noms de pobles en català, ja que aneu tant d'aquí que us sabeu molt els pobles petits de Catalunya, que us voleu... El podcast... Ens està tirant merda. Sí, sí. Sí, sí, però ell també és de podcast. El meu primer podcast li estic tirant merda. Part, Adrià, començarem per tu. Vinga. Et diré 3 noms de pobles que sí que són reals de Catalunya i un que no ho és. Serà el tercer. Vale, comencem. Ultramort, Montferrer del Maresme, Parlavà, Matajudaica. Matajudaica no existeix, tio. I el que no existeix és... Montferrer del Maresme. Ah, merda, jo havia dit que si t'ha... M'he fiat de tu, tio. Tonto. Quants has dit? 4 o 5? Tonto. 3 de reals i un de... Següent, Marc. Anirem pel següent. Som-hi. Opció A, Prades. Opció B, Sant Llorenç del Vallès. Opció C, Rupit. Opció D, Meranges. I entre la B i la D, que a veure, repeteix-me la B. Sant Llorenç del Vallès. Del Vallès vols dir del Bages? No dic res. Si és del Vallès, si és del Vallès... No, Bages que... és Bages, clar. És perquè... vale, Sant Llorenç del Vallès. L'última, l'última és mentida. Pues no, perquè és Sant Llorenç del Vallès. ChatGPT és un fill de puta, eh? Sí, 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 sí. Jo sé que existeix Prades, però el llúpol de Prades, que és un anunci... Jo per les patates. El llúpol de Prades és molt... És que és un anunci que fiquen llúpol de Prades. Jordi. Va per tu. Opció A, Altafulla. Opció B, Valls de Montseny. Opció C, Castellà de Nuc. Opció D, Valls de Montseny. Home, una cosa. No esteu veient com el... com actua, eh? Sí, sí, és un poble fàcil. Sí, afegeix com cosa... En aquest n'hi havia... En aquest... Però castellà de Nuc... És, en plan, sempre està ficant com a darrere del poble fake, fica com un lloc real, Maresme. Sí, sí. En Montseny i tal. Sí. Ara ve quan me la fa a mi i jo la fallo per això, saps? Jep, anem amb l'última. Opció A, Tavertet. Opció B, la Roca de la Sínia. Opció C, Sant Pol de Mar. Opció D, Santa Coloma de Cervelló. Ui! Santa Coloma de Cervelló, cuidado. Vale. Pots repetir la B, que no ho he entès? La Vall de Sínia. La Vall de Sínia? Aquest... La Roca de la Sínia. Perdoni. Enquadra molt, eh? No, enquadra més la vall. Mac. És la Roca de la Cine. La Roca de la Cine. Hòstia, mira que... I fins aquí el ChatGPT parlant sobre Catalunya. Gràcies, chat. Sí, molt bé, Jordi. Li havia demanat fins i tot un himne de Catalunya. Per què no? Burro! Sí, però era una merda. És que... un cop de falda. Ens quedarem amb Gijantes.